El surt a partir de que vaig conèixer aquest text un text que es va estrenar a Londres el 2014 no, em eh, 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 va entusiasmar eh, quan el vaig poder llegir i a partir d'aquí doncs, va començar, vaig com, van començar el tema drets i, i buscar la possibilitat de fer-ho eh, i per casualitats i per coneixences realment per casualitats va, va haver-hi la possibilitat de poder-ho portar amb una companyia professional a Barcelona simplement casualitats i sobretot la influència d'un bon amic com és en Roger Pera Okay. el meu personatge és una, una dona, una mare, és molt important. És una mare que té... És, jo per mi és com una, el que ara vull diu una mare helicòpter, no? que d'aquestes que té un fill superprotegit, és el seu, el seu nen, és la seva... I a més té moltes aspiracions per a aquest fill. És una dona d'un barri perifèric, eh, una classe mitjana baixa, però té aspiracions, vol que el seu fill, que a més és, és molt intel·ligent i és el fill ideal, tingui un futur molt, molt millor i l'ha protegit molt. També penso que és una dona una mica controladora a casa també, vull dir, ella és la que porta els pantalons, ella és la que decideix, pren les decisions, ella dona moltes coses per sentat. I, I aquí es trobarà que, que tot això que creia pues, pues que igual no és tan, no, l tan veritat com pensava. No? Aquesta funció el que explica també és l'estructura d'una casa eh, normal on la mare és la que organitza les coses dintre. No? I el meu personatge concretament és en David i és el, el marit d'ell, el pare d'aquest noi i tota la història. I també creu molt en les possibilitats del seu fill. Uh, és un tio una mica... És un pare així com una mica despreocupat, potser perquè ja sempre s'ha preocupat més, aleshores, però amb, amb el que estan d'acord és que el fill val molt i, i, li volen un futur brillant, no? I estan disposats a, a uh, qualsevol cosa perquè el fill arribi a, a ser el que ells han projectat que sigui, no? Més o menys, mm. sí. Representa que és l'obra parla tota l'estona de mi, però jo surto poquet. <laughs> Però bueno, soc la més, potser la més perjudicada de, bueno, potser la més perjudicada no, perquè la di, la la prota també és una de les perjudicades. Encara que principalment sembli que sigui jo, que sóc la cara. També, al final tots són els perjudicats, menys el, el que hauria de ser-ho. Bueno, el meu personatge és el el Nick, l'amic el millor amic del del Jack, el fill de del David i la Di. I, bueno, a, a priori sembla, com que és el que ho té menys clar, potser, i que si tu el veus com és i com parla i, i com actua, doncs potser diries que és el, el més curtet de tots i, i després te n'adones que no, que és un dels que ho té més clar i un dels que menys canvia durant l'obra perquè precisament, des d'un bon principi, ell es manté ferm en, en com és ell, en, en el que ell ha viscut. Els diàlegs són tan naturals, tan, tan quotidians, que, que bueno, una, de la, la part més important de, de la preparació d'això, a part dels personatges i del, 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 del transcurs no, vital que, que els hi passa, ha sigut una mica doncs, fixar molt bé el text, perquè hi ha molta rèplica i contrarèplica, perquè quedi natural, perquè puguis estar escoltant a la companya no, i tot el rotllo. I, I això és el més difícil. Vull dir, ara just que ja ho tenim això tot apamat, és quan estan començant a sortir les, no? les coses que ens sorprenen, quan estem començant a entendre més els personatges, tot això, no? I és un ple, vull dir, és un, estem tenint un viatge d'investigació i, de, i de recerca bastant interessant, no? I crec, crec que la gent, quan ho vegi, veurà sobretot una cosa molt quotidiana i que està explicant coses bastant fortes. El que més m'ha costat és el personatge en si. El text no, perquè tinc una escena i poc, o sigui que, que poc, però el personatge s'allunya molt de mi. És, jo sóc un tio molt eixau pelante i, i el personatge no ho és tant. I llavors em, bueno, em va costar, al principi ho vam fer totalment diferent de com era ara i, i el procés d'arribar on, on, estic ara com, com a personatge uf, és el que més m'ha costat de tot. Sí. És, és un text bastant bèstia, tant per un adolescent com per un nen petit, com per un home gran, com per un ancià. És un text molt, molt bèstia, encara que sigui un tema actual, eh, són coses que, que li poden passar a qualsevol, són, és un tema que, que passa i que fa mal a qualsevol persona. Vull dir, és... Remou, remou, clar que remou. I més fer-lo, més interpretar-lo. A nivell, diguem artístic a nivell de, de funcionament, la, la gran diferència és el temps de dedicació. És a dir, clar, nosaltres, a nivell amateur, evidentment, assajàvem com podíem, dos dies a la setmana com a molt, tres dies a la setmana en què evidentment doncs, és, in, és intensiu, vam començar els assajos just després de Reis i estrenem el 16 de febrer, per tant és una... És, és aquest, el gran diferència és aquesta intensitat i òbviament també la gran qualitat dels actors en els que és molt fàcil eh, treballar amb ells, realment. Repetiria una i mil vegades amb el sí. Pep. I amb l'Àlex, que és l'ajudant de direcció, que l'última vegada va ser el prota de l'obra i és tan gran com de prota, com de persona, com els dos són grans en tots els aspectes. Vull dir, repetiria mil vegades. És un gust treballar amb el Pep perquè, eh, uh, confia molt amb els sectors, et dona molta llibertat, però també té molt clar que no vol. Aleshores, vull dir, pot ser et sents molt lliure per fer propostes, per, per arriscar i saps que si alguna no funciona t'ho dirà. I això és... Mm, no sí. un grup de gent que ens hem ajuntat per fer uns assajos i per treure el millor de la cosa i tots estem al mateix vaixell i ell és el que ho capitaneja i és el que diu la Sílvia, que té molt clar el que no vol, que és molt interessant, no? és, és molt important que la confiar, o sigui, que, que et posis en mans d'algú que sap el que no vol, no? I després tot el que vol, doncs anem trobant, anem trobant i accepta totes les propostes, no? Sí, perquè això, no té, no, té ni, no té una idea, suposo que sí té una idea feta, evidentment, no? del muntatge, però no, no està tancat, no és allò, no, no, això vull que sigui així, sinó que, que realment, mm, escolta, veu el que hi ha i, i, és capaç de dir, ah, doncs mira, això m'agrada més així que com jo havia pensat, i això és molt generós i és molt agraït. El, Pep et deixa fer, ell, el que deien, el que deien abans, que ell té les, clar les coses que no, que no vol, però et deixa fer, et deixa que tu investiguis, que és molt divertit com a actor, poder anar descobrint coses, que és la gràcia, no? anar jugant, i, i et deixa fer, llavors ell pues, està obert ah, a totes les propostes. Sí. Jo crec que sí, és una, una, és una obra ideal per a, per a sales petites, en què el públic estigui a prop en què el més important són els diàlegs, el que més important és el que es diuen entre els personatges, les emocions que transmeten. I una sala així amb mides petites és absolutament ideal. Molta gent, molta gent, evidentment sí, la gent jove, perquè bueno, els temes que tracten, no, és l'ús de les noves tecnologies, que són els que més són els reis els que més ho fan servir. Eh, també a, a pares i mares d'adolescents, però jo crec que és una, una obra per, per, per tots els públics. Potser la meva àvia no, perquè bueno, ja no hi és, però ni la meva mare, justet, però... Però sí, és una obra molt moderna i molt, molt actual. Una temàtica molt actual, el tema d'internet, el tema de les xarxes socials, el tema de la facilitat de penjar coses a la xarxa social, aquesta immediatesa que fa que llavors no hi hagi reflexió i no valorem prou les conseqüències de penjar certes coses, i en aquest cas es parla d'un vídeo de contingut sexual de dos adolescents i crec que a més a més l'obra està molt ben construïda a Londres les crítiques van ser excep excepcionals no tan sols per la representació sí, sinó pel text el text va estar nominat a Premi als Olivier de Millor Text i és molt interessant, està molt, molt ben construït i provoca molta reflexió i de fet nosaltres en el procés d'assajos hi ha hagut una part molt important que ha sigut de discussió entre, els, entre tots plegats de com enfocar les, les escenes, amb funció, i de coses que ens anava dient el text que cada dia anàvem descobrint. És un text potentíssim, potentíssim, i, del, i que estic, evidentment, molt content de, de poder-ho portar a escena És, és el fet de que quan fa servir una xarxa... O sigui, nosaltres que ho hem viscut des de petits, com aquell qui diu, i que hem crescut amb les xarxes socials, no pares atenció en, en la repercussió que poden tenir en la teva vida diària i la vida real. No? I, i quan vaig llegir el text, tí, primer quedes esperat, no? dius és que podria passar, o sigui, això podria passar a qualsevol. Bueno, qualsevol. Eh. Sí? Bueno. sí, bueno, a veure, primer has de fer certes coses perquè et passi, no? Però, sí, sí, però realment és, és allò que et, et remou una mica de dir fins a quin punt les xarxes socials estàs a favor, estàs en contra és, és un tema complicat. És una cosa molt contemporània, que tracta els temes de les xarxes socials no? I, i, i com s'hi enfrenten les diferents generacions, no? Vull dir, com ho veiem nosaltres com a pares i com ho veuen les generacions més joves com a fills. No? I més enllà de les xarxes socials també hi ha un tema que, és, que, que continua estant molt, bueno, està ara d'actualitat, que és el, el masclisme i és la, la, no? I el, tema de la violació i d'on està el límit i tot això que desafortunadament se'n se, n, se n segueix parlant i, i que queda palès en aquesta obra que, que el masclisme segueix estant en la societat, en, pretesament moderns i pretesament ja en un altre moment i, i, i està molt agafat d'arrel i, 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 i surt, no? Jo okay. no m'imagino viure sense, però el, haver viscut algun temps sense, perquè estàs de viatge o pel que sigui, és genial. I no sé, saps? És allò que... No pots viure sense, però a vegades dius, és que ho apagaria tot i... i saps? El parlar amb la gent, el, el tenir relacions més directes amb la gent, sí que potser... Es valora uh, més, sí. no? Sí, es valora no. més ara que no abans perquè ara les, les trobem més a faltar, potser. És que a mi les redes socials no... Les tinc, òbviament, però no estic ni enganxada ni... O sigui, si i veuria tranquil·lament igual si no les tingués. No, sí que m'imagino sense. El que passa que, bueno, pues, eh, és una bona manera de, de pues, mantenir el contacte amb la gent que no veus, de, per al tema de la interpretació de ser actriu pues, va molt bé també, perquè estàs al dia de tot, però bueno, jo per mi no en tindria tampoc. Però bueno, en tinc. Ah, des de la part cardedeuenca de la producció. Eh, hem parlat amb la regidora de cultura, eh, per tal i els hi hem insistit en que demanin informació evidentment a la productora que és, és Versos, la producció és de Versus Teatre, per tant és que són ells els que han de però que evidentment a nosaltres els cardadeuencs de la producció ens encantaria, està clar. Però que vingueu, que estarem aquí el temps que que estarem, sí, exacte i i que no sé, que és una peça d'una hora i una hora i dos, una hora i mitja, una cosa així com una joieta molt interessant, molt ben interpretada, dic per mi. Eh, però molt interessant, vull dir que podeu venir a passar una molt bona estona. Sí, a més té molt ritme, segur que no us avorrireu, i sortireu tocadets, això jo crec que ho puc assegurar.